Benvinguts i benvingudes en una entrevista més sobre alimentació. Avui parlarem amb la Núria Vallès, que és directora tècnica del Consell Català de Producció Agrària Ecològica, que és l'organisme encarregat de certificar els aliments ecològics a Catalunya. La Núria ens explicarà com es produeixen els aliments ecològics i per quina normativa es regeixen. Benvinguda, Núria. Bon dia, Alba. Per començar, explica'ns com va néixer el CCPAE i quan fa que existeix. Bé, el CCPAE ja fa uns quants dies que existeix. Va sortir l'any 94, és a dir, l'any 91 es va fer el primer reglament de producció ecològica, que llavors era el reglament 2092/91, que no va entrar en aplicació fins al 93, però l'objectiu d'aquest reglament era harmonitzar el sistema de producció ecològica per tota Europa, perquè així tothom, unes galetes produïdes a Catalunya i unes galetes produïdes a Alemanya, doncs es fessin sota la mateixa manera, hi hagués intercanvi també i pogués haver-hi lliure circulació i intercanvi de mercaderies per tota Europa. Llavors, en aquell moment, quan surt aquest reglament, el Ministeri traspassa les competències a les comunitats autònomes i és quan, l'any 94, es crea el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. En aquell moment es crea amb un decret, que és el decret 28/94, i és com un òrgan desconcertat del DARP. És a dir, en aquell moment és una part petita del Departament d'Agricultura qui fa tota aquesta funció del control i la certificació de la producció ecològica. Però que el sector va anar creixent molt, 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 llavors no podien complir tots els requisits de tota la gent que cada vegada anaven demanant fer producció ecològica i van prendre la decisió de crear l'any 2000 el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, tal com estem ara, que som un tipus d'estructura que se'n diu Corporació de Dret Públic. Per tant, tal com som ara, des del 2000. Tens quants anys, però és relativament recent, no?, tot això? Bé, sí, perquè l'agricultura ecològica, doncs, que es comença a conèixer també és més aviat nova comparat amb tota l'agricultura tradicional, i que està regulada. Abans hi havia associacions petitones que cadascú feia els seus criteris i s'ajuntaven uns quants agricultors i deien, mira, doncs nosaltres pensem que fer agricultura ecològica és això i ho farem d'aquesta manera. Però llavors, com que el sector anava creixent, la Unió Europea van dir, però fiquem una mica d'ordre perquè així també facilitarem que el producte ecològic a Europa es conegui tots de la mateixa manera. I per això ho van començar a regular. Doncs, si et sembla, comencem a parlar de la producció i al final ens expliques una mica com ha sigut aquest creixement també, que és interessant. Molt bé. Què vol dir exactament que un producte sigui ecològic? Bé, doncs són productes cultivats sense adobs de síntesi química ni pesticides de síntesi química, per tant, no hi ha residus d'aquestes substàncies, són productes que no estan modificats genèticament, els productes animals provenen d'una ramaderia que proporciona unes condicions de vida dignes pel bestiar en respectar les seves necessitats biològiques i de comportament. És a dir, una granja de gallines haurà de tenir un espai perquè els animals es puguin ajocar, com fan els ocells que es col·loquen sobre una branca. En cas dels herbívors, els remugants hauran de tenir pastures perquè puguin sortir a pastar l'herba. I en el cas dels productes agraris, vegetals i animals transformats, s'han de fer mitjançant tècniques que minimitzen la forma de contaminació i, sobretot, la pèrdua de qualitat. La idea és partir d'una bona matèria primera, fer el mínim de transformació perquè aquest producte es pugui conservar i obtenir un producte transformat de qualitat. Ens pots explicar una mica més en detall com seria el procés de producció de cada grup d'aliment, per exemple, començant per l'agricultura, després la ramaderia i després aquests productes més elaborats? Sí, i tant. Per exemple, quins són els productes agroquímics o tractaments que es permeten i quins no? Bé, en el cas de la producció vegetal, doncs totes les pràctiques de conreu, el que hem d'intentar els agricultors és mantenir o incrementar la fertilitat i l'activitat biològica del sòl. Com ho fan això? Doncs fent rotacions de cultius, és a dir, el que no pot fer un agricultor en el cas de fer producció ecològica és cada any sempre fer els mateixos cultius a les mateixes parcel·les, perquè el que fas és al final debilitar el sòl, sinó que la pròpia normativa et demana que vagi rotant, un any cereal, un any lleguminosa, l'altre any un producte d'horta, depèn del que et dediquis, doncs
pots anar rotant, has d'anar rotant dintre d'una mateixa finca diferents cultius. Perquè així el que fas és mantenir i incrementar la fertilitat del sòl. No es poden fer servir fertilitzants minerals d'origen sintètic i en el cas de tenir plagues o malalties, que a veure, l'agricultura ecològica no es cultiva dintre d'una bombolla, llavors el que has de fer és intentar fomentar la protecció dels enemics naturals, ja sigui, per exemple, creant reservoris als marges de plantes o de flors que saps que són reserva de marietes o d'altres insectes beneficiosos per les plagues que et poden venir al teu cultiu. També és important escollir varietats i espècies que siguin resistents, és a dir, si aquí agafem una producció vegetal que és molt sensible al sol, aquí al Mediterrani, on tenim molta llum, doncs no se'ns adaptarà bé. Llavors, hem de cultivar varietats que siguin poc exigents amb l'aigua, per exemple. En canvi, si tu estàs cultivant a Alemanya, doncs allà buscaràs que siguin molt resistents a la humitat i el sol no és tant de problema. Per tant, la normativa que et diu és que busquis espècies i varietats que s'adaptin a la teva zona on tu estàs. Després, en el cas que, tot i fer tot el possible de buscar varietats que se t'adaptin, intentar protegir i crear marges perquè hi hagi l'existència d'enemics naturals, no te n'en surts, perquè a vegades la climatologia no la dominem els humans, no? Llavors, hi ha atacs de plagues, doncs es poden fer servir productes fitosanitaris. Però la llista de productes fitosanitaris que es pot fer servir és una llista restringida, és una llista positiva, i només els que hi ha en aquesta llista són els únics que es poden fer servir. I són uns productes, més aviat d'origen mineral o sabós, per exemple, que llavors si tu tens sabó sobre una fulla l'insecte rellisca i cau, o dispersors de feromones, que el que fas és crear moltes hormones per la finca, llavors els mascles i les femelles no es troben perquè hi ha un desordre hormonal i no hi ha aparellament i no hi ha reproducció i, per tant, és un altre sistema per protegir els cultius. I després també, si tu cultives en producció ecològica, sempre totes les llavors han de ser d'origen ecològic. Això seria bàsicament en producció vegetal el que s'ha de complir. Des del meu camp de la dietètica sempre recomano també que es consumeixin aliments, verdures i fruites de temporada, perquè cada aliment ens aporta uns nutrients adequats per cada temporada. Quins beneficis té això respecte a l'agricultura ecològica? És beneficiós? Clar, va molt lligat, és a dir, com que hem de fer servir varietats i espècies que s'adaptin a la zona, doncs, evidentment, plantarem les varietats i les espècies de la temporada, perquè si tu a l'estiu vols plantar cols, no crec que et creixin, i les cols i els tomàquets a l'hivern tampoc et floriran. Doncs, per tant, l'alimentació ecològica i de temporada va molt relacionada, una mica per això. Tot i així, en algunes botigues ecològiques sí que es troben a vegades tomàquets fora de temporada i així, que suposo que s'han fet, a vegades venen d'Andalusia, que es fan amb invernaders i així. Bé, clar, la producció ecològica sí que està permesa fer-lo dintre d'un hivernacle, amb unes condicions també. Llavors, clar, depèn de la climatologia que tu tinguis, sí que l'hivernacle... I depèn de la varietat, perquè ara la gamma de varietats que hi ha són molt més grans que no pas antigament. Per tant, sí, depèn de les zones al sud d'Espanya, evidentment, comencen amb la producció de tomàquet molt més primerenca que no pas aquí a Catalunya. Per tant, un hivernacle no tindria cap problema, no, diguéssim, tampoc? Bé, el que està prohibit en producció vegetal és el cultiu hidropònic, és a dir, és aquell cultiu dintre un hivernacle que la planta no té cap nutrient. És a dir, un altre requisit. Dintre d'un hivernacle, el que diu la normativa és que les plantes sempre han de treure els nutrients del sòl, de la terra. El que no està permès és fer producció ecològica de manera artificial, que tu tinguis la planta penjant d'un fil i que hi corri per sota d'ella una bandeja
una safata amb aigua i amb tots els nutrients i ella es vagi alimentant d'aquest cultiu d'aigua. Això en ecològic està completament prohibit. La planta sempre està lligada al sol, llavors sí que, evidentment, tu li pots ficar una estructura a sobre d'un hivernacle i anar tancant i obrint les finestres per poder-la facilitar el seu creixement i per conservar-la una mica millor, però en cap cas es permès el cultiu hidropònic i aquest cultiu així més artificial. Quins beneficis té pel medi ambient l'agricultura ecològica? Com he dit abans, és dels sistemes més respectuosos pel medi ambient, perquè augmentem la fertilitat del sòl i produïm aliments amb totes les seves propietats naturals i lliures de substàncies no desitjades. Per tant, és dels sistemes productius més respectuosos. I evitem contaminar, no? Principalment. Exacte. Ramaderia, quines normes destacaries? Bé, pel que fa a la producció animal, que no és fàcil fer-la en ecològic i sobretot depèn de quines espècies i això, doncs sempre tots els animals, el bestiar ha de néixer i créixer en les explotacions ecològiques. Després s'ha d'alimentar de pastures, farratges i aliments de producció ecològica, és a dir, un animal doncs no el pots alimentar amb aliments que no siguin ecològics. En el cas dels animals mamífers han de ser alimentats amb llet materna i la pròpia normativa t'obliga a un període d'alletament mínim, que és bastant més llarg que no pas en producció convencional. I depèn de cada espècie, és a dir, en bovins és més llarg i equins també, en cabrum són animals més petits, serà una mica més petit. Però tot i així, sempre és llet materna i amb un període mínim que marca la norma. Doncs, com he dit, els animals sempre hauran de tenir accés a pastures o a patis, depèn de quina espècie. Les gallines tindran sempre accés a uns patis i en el cas dels herbívors sempre han de tenir accés a pastures. La normativa també, les naus, per respectar les seves necessitats i el seu comportament, la norma et demana que estableix unes superfícies mínimes dintre de les naus i, a més, en cas de patis i de pastures, unes superfícies mínimes per evitar el sobrepastureig, l'erosió del sòl i la contaminació del sòl causada pels animals. I, per tant, també tenim unes naus que la normativa ens marca la seva superfície. La reproducció és per mètodes naturals i no es poden fer ús de tractament amb hormones i la gestió de la salut dels animals s'ha de centrar primordialment en prevenció de malalties. És a dir, si tu trobes un animal que comença a estar angustipat, més val que l'aïllis i l'intentis curar-lo a part, que no vagi passant contaminant tota la resta del grup, i s'ha de fer preferentment amb ús de medicaments homeopàtics. I en el cas de la salut del bestiar no es poden fer servir hormones per estimular el creixement ni per la reproducció i tot això. I si tu tens un animal que, malgrat haver-lo separat, haver-li donat tractaments homeopàtics, haver utilitzat també races resistents i que s'adaptin a la zona, doncs l'animal es posa malalt, perquè a vegades passa, no a gaire freqüència, però pot arribar a passar. Sí que la normativa et permet un o dos tractaments màxim al llarg de la vida de l'animal, amb medicaments, però llavors aquest animal passa en unes condicions diferents que se l'ha de separar i depèn de l'edat i de quan tingui, potser ja no pot anar al mercat ecològic. Aquest animal s'ha de separar i vendre al mercat convencional. En general, la ramaderia, crec que els aspectes principals són els que t'he comentat. I en el cas dels productes envasats, què es té en compte? Bé, el que és important saber és que perquè un producte elaborat pugui portar el segell ecològic, cal que tots els seus ingredients siguin d'origen ecològic. Per tant, és a dir, tota la producció, tots els productes vegetals que s'hi posin i tots els productes animals sempre han de ser ecològics. Perquè un producte, una pizza, pugui portar un segell ecològic, cal que tots aquests ingredients tinguin el seu origen en ecològic i hagin estat controlats i certificats per una entitat de control autoritzada.
És a dir, jo no puc dir que jo faig producció ecològica si a darrere no hi ha ningú que em controli. I, per tant, un transformat és poder seguir tota la traçabilitat des de que el producte s'obté al camp fins que aquest producte ja està envasat i etiquetat pel consumidor final. I durant tot el seu recorregut del producte, doncs, ha de ser sempre complint amb aquest sistema de producció ecològic. Cadascú la part que li toca. En el cas de producció vegetal, en el cas de producció animal, la seva part, i en el cas del transformat, doncs, el que també estableix la normativa. Què ens diu la norma pel que fa als productes transformats? Doncs que s'han d'utilitzar tècniques, processos només físics, no es poden permesos processos de transformació químics i com un triturat, un molturat, tot això sí que està, un filtrat, tot això està permès. I en el cas que s'hagin de fer servir additius o coadjuvants per la transformació, perquè si no el producte no el pots obtenir, doncs en el cas de la producció ecològica hi ha una llista molt restringida d'additius que tu pots fer servir. I només són els que figuren en aquesta llista únicament els que pots aplicar a l'hora de transformar els productes ecològics. Molt bé. Aviam que no m'hagi deixat res d'aquests temes que et volia preguntar. Vale. D'aquests grups d'aliments que hem parlat, hi ha alguna cosa més que es tingui en compte a l'hora d'atorgar el certificat? És a dir, que a part de l'aliment que ha de complir tots aquests sistemes de producció, per totes les empreses on passa, una mica és el que t'he dit abans, s'ha de poder seguir la traçabilitat. I, per tant, no només és complir amb aquest sistema de producció, sinó que han d'estar controlats i certificats per entitats de control autoritzades en la certificació ecològica a nivell europeu. És a dir, si tenim, per exemple, a vegades ens passa a Catalunya que tenim un agricultor que té les oliveres a la Comunitat Autònoma d'Aragó i el molí el té Catalunya. Llavors, el senyor ha de tenir les oliveres controlades i certificades per l'entitat de control autoritzada en Aragó i nosaltres el que li fem és controlar el molí i la sala d'envasat d'aquest oli. Llavors, aquest oli podrà portar el segell ecològic. Si les oliveres no estiguessin controlades i certificades, per molt que el molí estigués controlat per nosaltres, l'ampolla de l'oli no podria portar aquest segell. Una vegada s'ha atorgat el certificat, com es controla que se segueix mantenint? Llavors, primer potser que expliqui com començar a obtenir el certificat. És a dir, si jo soc un agricultor o un pagès o un ramader o una indústria que tingui interès en fer producció ecològica, primer que s'ha de fer és complir la normativa general que t'aplica. És a dir, l'agricultura ecològica no eximeix el compliment de res. És a dir, és de més a més i és una normativa voluntària. És una manera de produir els aliments que tu, l'empresa o l'agricultor, escull posar-s'hi o no posar-s'hi. En el cas que ho faci, evidentment, ho ha de fer i ben fet per complir, per donar garanties al consumidor que aquell producte és ecològic. I qui dona fe d'aquestes garanties? Doncs en aquest cas, l'entitat que fa el control i la certificació, que aquí a Catalunya som nosaltres. Com ho ha de fer procedimentalment per obtenir aquest segell? Doncs primer s'ha de presentar una sol·licitud. Hi ha diferents models de sol·licitud en funció del que vulgui fer, si producció vegetal, ramadera o elaboració, comercialització. Ens emplena aquesta sol·licitud i ens ha d'explicar com voldrà gestionar la seva empresa complint amb tots aquests requisits que hem explicat molt resumidament que estableix la normativa. Ens ho explica, nosaltres els llegim, ens els revisem. Si tot és correcte i complet, doncs li entreguem al nostre equip d'inspectors que el que fan és anar en la finca, en l'explotació o la indústria a visitar que tot el que ens han explicat sigui cert. És a dir, alguna vegada ens ha passat que algú ens ha presentat una sol·licitud que era un projecte i hem anat allà, doncs era un projecte que volíem fer de 6 galliners i hem anat allà i només n'hi havia un. Doncs clar, nosaltres només podem certificar tot el que veiem. No certifiquem un projecte, sinó que certifiquem sistemes que ja els puguem veure i que ja veiem que es poden adaptar al que ells ens expliquen com ho volen fer. Llavors, l'inspector verifica que tot el que ens ha explicat abans és correcte i complet amb la normativa, aixeca un acte
Llavors s'agafa tota la documentació, tant l'acte de l'inspector com la documentació que ha presentat l'empresa, i es passa a un comitè de certificació. Què és aquest comitè? Doncs aquest comitè són 3 tècnics que el que fan és valorar si tot encaixa dins de la normativa i tot és acorde amb els reglaments que regulen la producció ecològica. Si tot és correcte, doncs se li dona el certificat de producte ecològic. I aquest certificat, doncs, en el nostre cas, és públic i està penjat a la nostra pàgina web i tot el consumidor que el vulgui consultar doncs, pot fer la búsqueda de quines empreses i quins productes són els que tenen certificats. Sense aquest certificat, és com una mena de carnet, no? Doncs l'empresa no pot començar a tenir l'activitat en ecològic. I a partir que ja tenen el primer certificat, el CCPAE, doncs, com a mínim un cop l'any, els anirem a visitar. I en aquesta visita què es fa? Doncs es verifica que segueix mantenint el compliment de les normes. Es van a visitar les finques, es van a visitar els animals, si hi té animals, els corrals, els magatzems, la maquinària. El senyor té una obligació d'anar portant uns registres, uns quaderns de camp, on te va explicant totes les activitats diàries que fa a les seves finques. També revisa tots aquests quaderns. I l'inspector fa un acte i torna a passar i entrega l'expedient al comitè, que ho valora. Si tot és correcte, doncs se li renovarà el certificat cada any. I així, mentre es vagi complint, cada any se li emetrà un nou certificat que dona garanties que aquell senyor segueix fent les coses ben fetes i segons aquesta normativa europea de producció ecològica. Es fan algun tipus d'anàlisis, per exemple, en els animals o a la carn envasada? O com se sap, per exemple, que no se li han donat hormones o medicaments, l'excés de medicaments? És a dir, amb la traçabilitat, sí, és a dir, podem prendre mostres, i se'n prenen, evidentment, perquè és una eina més que tenim al Consell per controlar i certificar, i anualment hi ha tot un pla anual de mostreig, però no és l'únic requisit que ens diu la normativa que hem de verificar. N'hi ha moltes altres, com he dit abans, que anem a visitar els camps, i també explores. Si tu vas a un camp i veus que aquell senyor no té cap eina per eliminar les males herbes i ho veus tot molt net, i doncs a vegades et fa sospitar, no? Llavors, i per tant, l'observació agronòmica és molt important i per tant, a vegades pots prendre mostra i a vegades no. I això sí que fem presa de mostres de producció vegetal, de producció animal, de matèries primeres per l'alimentació animal, de productes transformats, per veure que no hi ha hagut una mala praxis per part dels agricultors i els ramaders i les indústries. Suposo que, clar, vosaltres us centreu exclusivament en el producte, no? Perquè és veritat que hi ha una mica de dilema a vegades amb el tema dels ecològics que van envasats en plàstics o que venen de molt lluny. Això suposo que no és competència vostra en aquest cas, no? Com s'hauria de fer això? En el seu moment, la Unió Europea, quan l'any 91 va decidir, el 1991, va decidir què seria un producte ecològic o no seria un producte ecològic, només es va centrar en el sistema de producció. I el que fa aquesta normativa europea és protegir aquestes paraules. Ecològic, biològic i orgànic és el mateix, són sinònims i estan protegits per aquest reglament de producció ecològica europeu. I només el poden fer servir tothom que compleix amb aquest sistema de producció i està controlat i certificat. Són els dos requisits. Tu pots complir amb aquest sistema de producció, però si no tens l'entitat autoritzada perquè et controlin, doncs no pots ficar les paraules ecològic, biològic i orgànic. Podràs dir que és un altre sistema de producció que tu creus o tu compleixes, però no és el que estableix la norma. I en referència, ara m'he perdut en referència a la pregunta que tu... dels envasos, sí. En el seu dia es va decidir no incloure els envasos dintre del reglament i, per tant, sí que la norma demana que prioritàriament es facin servir envasos que contaminin al mínim el medi ambient o els més respectuosos amb el medi ambient. Però és una recomanació, en aquest cas no és una obligació. I tampoc no et prohibeix envasos, ni això no ho estableix aquesta norma i de moment no n'hi ha cap que ho reguli. Llàstima.
Com podem identificar els consumidors els aliments ecològics quan anem a comprar? Bé, doncs un producte ecològic ha de portar 5 requisits obligatoris en la seva etiqueta. La primera és que en la denominació de venda hi ha d'haver la paraula o la indicació ecològic, biològic i orgànic o eco-bioorgànic. Per exemple, biopasta o vi ecològic o suc de fruita orgànica, quan anem a comprar. Després, el segon requisit és que hi ha de figurar el logotip de la producció ecològica de la Unió Europea, que la majoria de gent ja l'haureu vist, que també s'anomena Eurofulla, que és un rectangle verd amb una fulla dintre amb les estrelletes de la Unió Europea. Aquest és el segon requisit. Llavors, sota aquest logotip de l'Eurofulla hi ha de figurar un codi. Cada entitat de control que estem autoritzats en fer el control de certificació de producció ecològica tenim adjudicat un codi. I aquest codi ha d'anar sota d'aquest logo de l'Eurofulla. A més a més, sota d'aquest logo també hi ha de figurar l'origen de les matèries primeres, amb la indicació agricultura UE o agricultura no UE o agricultura UE/no UE. És a dir, que un producte ecològic, a part de donar garanties al consumidor de com s'ha produït, també dona informació en l'etiquetatge de aquelles matèries primeres d'on provenen, si totes de dintre de la Unió Europea o algunes, per exemple, de fora de la Unió Europea. En el cas de la xocolata o el cafè, és evident que sempre posarà agricultura no UE, perquè aquí a Europa no es cultiva ni cafè, ni cacau, ni tampoc sucre. Llavors, si algun d'aquests productes porta algun altre ingredient que no sigui europeu, doncs també et posaran agricultura UE, no UE. I si el cafè, per exemple, et ficarà agricultura no UE. I després, l'últim requisit obligatori que han de portar és que a la llista dels ingredients han d'estar seleccionats, han d'estar marcats tots els ingredients que són d'origen agrari i ecològic, perquè puguis posar tot això. I aquests són els 5 requisits obligatoris que ha de portar un producte transformat com a ecològic. A més, pot portar el logotip del producte del CCPAE, que en aquest cas és un sol i una lluna, i a sota que posa CCPAE, que això és opcional, que pot portar o no pot portar. Cada vegada, com que les etiquetes, la normativa general demana més requisits en les etiquetes, l'espai és més reduït i hi ha empreses que opten per posar els mínims obligatoris, perquè si no hauria de ser un llibre desplegable a l'etiqueta del seu producte transformat. Per la gent que no n'acostuma a comprar, on es poden trobar els productes? Bé, el sector ha canviat molt des de fa 20 anys enrere ara, fa 20 anys, on podíem trobar productes ecològics era en botiga especialitzada o en algunes dietètiques, no? Però ara ha canviat molt i jo crec que els productes ecològics es poden trobar a tot arreu, des de grans hipermercats i grans superfícies fins a empreses, botigues locals i arboristeries i petites botigues de barri. I els mercats, no? També? Sí, els mercats municipals. Sí, mercats locals, mercats municipals, mercats ambulants. Vull dir, ara hi ha una diversitat de llocs on podem aconseguir productes ecològics. Els ous tenen una certificació específica, oi? Si no m'equivoco. Certificació no, en tot cas una identificació. És a dir, a part dels 5 requisits, m'has dit identificació o certificació? Certificació, però potser és identificació. No, la certificació és la mateixa. Els ous ecològics han de complir els mateixos requisits. Dintre de la norma, també et diu les superfícies que han de tenir els galliners, que han de tenir unes barres perquè les gallines puguin posar a jucar-se. Han de tenir un número mínim de nius, amb una superfície mínima d'aquests nius, perquè puguin pondre els ous en tranquil·litat i sense estrès. Llavors, l'únic que uns ous ecològics, a part de complir amb els 5 requisits d'etiquetatge que he dit abans, de la denominació de venda, el logotip de l'Eurofulla, el codi de l'entitat i l'origen UE no UE, i en aquest cas llista d'ingredients no n'han de portar perquè els ous és monoingredient i per normativa general no porten llista d'ingredients, l'ou ha d'anar marcat. Llavors, en aquest marcatge de l'ou és on
s'hi afegeix un requisit més que en la resta de productes alimentaris no ho trobem. En el cas dels ous ecològics, que hi consta un número, i el primer número, en el cas dels ous ecològics, sempre és un 0. I després hi consta el número de l'explotació d'on han sortit els ous. Si és un 1, són ous produïts en granges de gallines camperes, i si és un 3, doncs són ous produïts en granges que les gallines estan dins de gàbies tot el dia, amb control de llum artificial i de temperatura. Camperes que no seria el mateix que ecològic, no? No, són dos sistemes diferents. Un ou ecològic és aquella gallina que s'ha alimentat sempre amb aliments ecològics, que té unes superfícies de pati, que pot sortir sempre al pati. En canvi, les camperes sí que és cert que la gallina no està tot el sant dia dintre d'una gàbia i que no es pot moure d'aquesta gàbia, que això serien els ous del número 3, sí que té més llibertat de moviment que l'anterior, però clar, no menja ecològic, no ha de tenir... Els ous ecològics han de tenir un espai de patis mínims i les camperes no és ben bé així. Doncs si vols explica'ns ja com ha evolucionat el creixement del consum ecològic a Catalunya. Bé, consum o producció en aquest cas, no? No, clar, consum, el FFPAE, dades de consum no en tenim, perquè la nostra feina, nosaltres comencem a controlar des de que es planta o des de que surt o neix l'animal fins que el producte està envasat i etiquetat pel consumidor final. I clar, a partir d'aquí després ja nosaltres ja perdem el control i per tant no... Com que va amb un envàs inviolable, doncs ja és segur i, per tant, ja es donen totes les garanties al consumidor perquè pugui saber que aquell producte s'ha produït de manera ecològica, perquè com que abans de consumir-lo haurà de trencar l'envàs, doncs nosaltres ja no hi fem res. Per tant, les dades que tenim són de producció. Al FFPAE només tenim dades d'això, del que s'ha produït, i en aquest cas em centraré només a Catalunya. Doncs sí, el sector de l'agricultura ecològica no para de créixer des del 95, que és quan tenim dades, que és quan es constitueix per primer cop el FFPAE, tot i que es va fer dintre del departament, doncs sempre ha anat creixent. En aquell moment hi havia 236 empreses que feien productes ecològics i 4.936 hectàrees, i a data d'avui, és a dir, 31 de desembre de l'any 2020, vam tancar el registre amb 4.496 empreses. Aquí inclou productors vegetals, productors ramaders, elaboradors, importadors i comercialitzadors i 256.983 hectàrees de cultiu i pastures. Aquí també una gran part d'aquesta superfície és de pastures, però, com pots veure, la superfície ha crescut una miqueta. Pel que fa als cultius, els principals cultius certificats en ecològic a Catalunya són els cultius típics mediterranis, que són la vinya, les oliveres i els cereals, a nivell de més superfície. Pel que fa als animals, la principal espècie animal que tenim controlada i certificada són el boví de carn. I pel que fa a la major quantitat d'empreses que tenim a Catalunya, hi ha tota una part molt de comercialitzadors, perquè a Catalunya, al tenir Barcelona, tenir port, aeroport, a vegades hi ha molts productes que venen de països tercers, com cafès, cacau, que entren pel port de Barcelona i es distribueixen a tota Europa i pugen cap a Europa. Per tant, el nombre de comercialitzadors és elevat. I el segon sector que també tenim en més quantitat, si el principal cultiu és la vinya, doncs el principal sector elaborador són les empreses que fan vins, caves i escumosos ecològics. I així, en resum, aquestes són les dades del sector. Per a moltes persones crec que el principal impediment a l'hora de comprar aliments ecològics és el preu. Per què diries que és més car, vaja, si ho saps, i si de cara al futur podria abaratir-se aquest preu o no? A veure, jo t'he de dir que no és cert que tots els productes ecològics siguin molt cars. Fins i tot trobem que n'hi ha alguns llocs que s'igualen al preu als convencionals.
Vull dir, la gent que va fer compra directa o compra agrupada a cooperatives de consum o circuits curts, perquè la distribució en el sector ecològic no està tan estructurada potser com la distribució en els productes convencionals. Llavors, això també a vegades fa que s'encareixin una miqueta més, però si tu vas directament a buscar-ho, a comprar directe a la font de producció, doncs clar, la distribució ja no hi és, no? I també, per altra banda, hi ha grans distribucions que a l'assegurar la compra amb un agricultor també pot ser que es redueixi i mantenir-li un preu constant durant tot l'any fa que també algunes grans superfícies hagin permès que el preu dels productes ecològics hagi baixat una miqueta. Tot i així, cal tenir present que el preu d'un aliment ecològic, el seu resultat és de diversos factors. El procés de producció és molt més costós que no pas un producte convencional, perquè, a més, com que el marge amb els elements que tu pots lluitar contra una plaga o contra una malaltia és molt més restringit, doncs clar, el risc que tens, a vegades, i el marge de maniobra et fa que a vegades perdis més la collita per clemències, per problemes climàtics. I, com he dit abans, el sector de l'agricultura ecològica no està tan estructurat com el convencional i que en aquestes distribucions també fan encarir a vegades els productes ecològics. Per tant, si creix la producció en el futur, podria abaratir-se una mica el preu o no? Bueno, depèn. Sí que en alguns casos, si s'estructura la distribució, pot ser que sí que abarateixi, però insisteixo, els costos de producció, que són molt més elevats, no baixaran. I després, aquí també podem introduir un nou debat, és que si l'alimentació convencional es paguen uns preus justos pels productors i els elaboradors i els ramaders, que a vegades jo no sé si en l'agricultura convencional es tenen en compte el preu perquè l'agricultor i el ramader visqui dignament, que això ja seria un altre debat i un altre punt de vista, i a més, en el cas de l'agricultura i la ramaderia convencional, tots aquests costos de contaminació ambiental que no es tenen en compte, no sé si se'ls agravessin, quin preu també tindria el producte convencional en el mercat. I per acabar, què diries a una persona que no està convençuda de consumir aliments ecològics per convèncer-la? Bé, que per mi l'agricultura i la ramaderia i la indústria ecològica són productes, són sistemes de producció més respectuosos pel medi ambient, són productes amb una garantia, perquè hi ha hagut algú que darrere ha verificat any rere any aquest sistema de producció, perquè porten aquesta certificació, i donant aquesta qualitat que demana la normativa, garantint la traçabilitat, sense organismes modificats genèticament, que això és important, i en el cas de la transformació fent ús d'una llista molt restringida d'additius i de tècniques per obtenir aquest producte. Ara, pel tema dels transgènics, els organismes modificats, per què dius que és tan important tenir-ho en compte, no consumir-los o que no es puguin utilitzar? Bueno, perquè es fan servir tècniques, són organismes modificats, llavors ja ho anem modificant tot i al final ja perdrem una mica els principis. Llavors, sí que potser per la salut d'un no... Tot és important i tot suma, i jo crec que si ho anem manipulant tot ja no sé on acabarem. Llavors hem d'intentar respectar el medi ambient i les formes de la natura. Molt bé, Núria. Doncs moltes gràcies. No sé si t'has deixat alguna cosa, si vols comentar alguna cosa més per acabar o ja ho deixem aquí. Doncs jo crec que per la meva part que consumir productes ecològics certificats és tot un avantatge
i animo a tothom que els provin i que s'introdueixin en aquest món. Perfecte. Doncs moltes gràcies per aquest temps i fins una altra. Molt bé, a tu, Alba.